Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? L'últim cap de setmana de l'any també tindrem un oratge anticiclònic, estable, amb totes les seues conseqüències. Les temperatures sembla que tenen tendència a baixar, però la presència de l'anticicló, abraçant tota la península ibèrica, es envia vents d'origen marítim i això farà que cada dia la presència de boires siga més abundant, que fins i tot puguem tindre núvols baixos en punts de la costa i la presència d'aixòs núvols mantindrà les temperatures suaus per la nit, però més fresquetes durant el dia. Un anticicló que s'acompanyarà no només demà divendres, sinó pràcticament durant tot el cap de setmana i, si no canvien les coses, l'inici de la pròxima setmana, o sigui, la recta final de l'any. Veiem com tindrem temperatures un poc més baixes. La massa d'aire càlida, l'isoterma de 10 graus que hem tingut damunt de nosaltres aquests últims dies, sembla que retira una miqueta cap al sud-oest de la península, on les temperatures encara es mantindran molt altes, però veiem colors més clares. No arriba la taca verda, que està situada al centre d'Europa, que marcaria el límit entre les altes temperatures i l'ambient fred, l'ambient hivernal, però tindrem temperatures colors més clares, sobretot a la zona del nord-est peninsular, al litoral mediterrani, i això es traduirà amb temperatures més baixes. No obstant, no podem parlar de precipitacions a cap lloc de la península ibèrica. Tindrem alguns núvols en punts del litoral, a les zones més costaneres, sobretot també destacar les boires que es formaran a les planes i zones de vall dels principals rius de la península ibèrica i temperatures més fresquetes, al voltant de 14 graus tindrem de màxima a Bilbao, també a Madrid, 15 a la Corunya, encara temperatures elevades al sud-oest de la península, amb aixòs 22 graus de Sevilla i temperatures molt suaus al litoral mediterrani, a l'arxipèlag Balear, a Catalunya, temperatures que al centre del dia encara tocaran els 17, 18, fins i tot 19 graus en algun observatori. Així, a la Comunitat Valenciana, demà divendres, un dia on esperem presència de núvols baixos, en especial en les zones més pròxeres a la costa, alguna boirina a les comarques més centrals, a les zones més interiors de València o també d'Alacant, temperatures mínimes, amb tendència a baixar lleugerament, es ves bufaran de gregal al litoral de València, de xaloc al litoral de Castelló, i una miqueta més fort, amb ratxes moderades, el llevar al litoral d'Alacant, on deixarà la mar més alterada. De vesprada, els núvols encara seran presents en punts de la costa, la mar quedarà un poc més alterada, fruit d'aquesta persistència dels vents d'origen marítim, especialment al litoral del sud de València i al litoral d'Alacant, on el llevant es deixarà sentir amb ratxes moderades durant tota la jornada i les temperatures màximes també tendiran a baixar. Unes temperatures màximes que en punts del litoral vindran a situar-se al voltant de 16, 17, 18 graus, temperatures molt semblants en punts del centre de la Comunitat Valenciana i les temperatures més fresquetes no estan també, insistim, altes per a aquesta època de l'any, a les zones del nord i de l'interior tocant els 12, 13 o 14 graus. Els següents dies, l'últim cap de setmana de l'any, dissabte, temperatures sense canvis, potser la nuvolositat no siga tan abundant, no obstant tindrem presència de núvols baixos en començar i en acabar el dia junt a la costa i boirines a les zones fondes i en punts de l'interior. Diumenge, temperatures que continuen sense patir variacions, amb presència de núvols baixos, núvols d'estancament en punts de litoral, però al centre del dia disfrutarem del sol. I ja la recta final de l'any, sembla que l'anticicló es mantindrà entre nosaltres, donant oratge estable, assolellat i amb temperatures que es mantindran tindran prou suaus. Litotúria ha patrocinado l'Orache.